Benvinguts i benvingudes a Dissenya't. Nosaltres som una empresa de joves emprenedors de l'Institut Montsià d'Amposta, d'activitats comercials. Tenim com a objectiu final promoure el comerç local. El primer treball que vam realitzar va ser la dinamització del mercat. Vam estar fent unes petites visites als mercats municipals propers i per veure què es podria millorar. A l'època de Nadal vam pensar en fer unes activitats per als més menuts d'una escola de la nostra població. Actualment estem realitzant un estudi de mercat per saber l'opinió de la vila davant dels comerços locals, així presentar-ho davant de la regidoria de comerç i poder millorar-ho. Si voleu realitzar qualsevol treball, ens podeu contactar a Instagram com dissenya.com.